Què tal? Bon dia. Canvi radical d'horatge d'ahir a avui. Ahir fins a mitja vesprada tingueren que suportar el vent de ponent, temperatures tocant els 33-34 graus, les més altes ací a la Safor, però en punts de les rodalies del Golf de València, del sud de la Comunitat Valenciana, arribaren als 36 graus. I avui un horatge completament diferent. Ahir de vesprada el vent de ponent començava a girar a vent d'origen marítim, gregal, llevant, xaloc, i fins i tot acumulava alguns núvols i avui deixarà les temperatures fins a 10 graus més baixes que les d'ahir. Veiem l'evolució de les temperatures a l'Observatori de Gandia, ubicat al centre de la població, en el grup Radio Gandia. Com ahir, a partir pràcticament des de les 9 del matí, notàvem l'entrada de vents del sud-oest, vents de llebeig, vents de ponent, que fem pujar les temperatures de forma molt ràpida, situant-les al voltant dels 33-34 graus. Després, a partir de les 6 de la vesprada, el vent girava i començaven a baixar ràpidament les temperatures, i esta passada nit hem tingut mínimes al voltant dels 23 graus, però és que amb el cel ennuvolat i fins i tot amb alguna precipitació, no pujaran avui massa les temperatures màximes. Ara després comentaré els valors previstos. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com els núvols són més compactes a la meitat sud de la comunitat, on fins i tot hem tingut alguna plugeta, plugims de caràcter dèbil en punts de la Ribera o ací a la Safor, de moment precipitacions que no passen del mig d'un litre per metre quadrat, més sol cap al nord, tot i que també tenim presència de núvols baixos a tot el litoral de Castelló de València i en punts del nord d'Alacant. També fa més sol al sud de la comunitat. Pel que fa a les temperatures mínimes, el vent ha deixat la mar més alterada, ha clavat núvols i ha deixat les temperatures mínimes al voltant dels 20 graus a Castelló-València, 22 hem tingut a Alacant, 22 també en moltes zones de la Marina, 23 les temperatures més altes d'esta passada nit les hem registrat ací a la Safor. A les comarques mentre central entre els 15 i els 18 graus i en punts de l'interior trobem les temperatures més fresquetes, fins i tot en algun punt de l'interior, centre i sud de Castelló, han baixat des 10 graus esta nit. Ací a la Safor les temperatures mínimes han sigut altes, al voltant dels 23 graus pràcticament a totes les poblacions ubicades en la franja costanera, a Piles 22, a Bellreguard, a Miramar, 23 a Gandia, també a Daimús, a Xeraco, Xeresa, a Tavernes, una miqueta més baixes en punts de l'interior, amb eixos 21 graus de Benifairó, els 10-20 que hem tingut a Bar, 21 també a Ròtova o a Vilallonga, i les temperatures màximes baixaran situant-se entre els 24 i els 26 graus pràcticament a tota la comarca. Demà encara començarem el dia amb sol, però a poc s'imposarà, volíem dir, començarem el dia amb núvols, però a poc s'imposarà en sol. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Com ja comentarem ahir, estem en setmana de fira i molt pendents de l'horatge. Ahir semblava que els mapes donaven estabilitat pràcticament a partir de demà i durant tota la setmana. Avui comencen a no tindre-ho massa clar i les previsions indiquen fins i tot probabilitat de precipitacions dissabte a última hora i diumenge. Ara ho comentarem amb més detall. De moment, l'anticicló bloqueja el pas de les borrasques atlàntics cap a nosaltres. Tenim un altre centre d'altes pressions a Escandinàvia. Entre els dos, apenes deixen colar-se este front de núvols que demà deixarà precipitacions al nord-oest de la península. Les temperatures no tenen massa canvis a la vista. Encara tenim eixe embolsament d'aire càlid al centre i al nord de la península on pujaran les temperatures i es mantindran sense cap massa canvis al litoral mediterrani. Demà tens eixe front que portarà les úniques precipitacions importants en punts de Galícia, afectarà també Astúries, el nord de Portugal, i així al litoral mediterrani començarem el dia amb el cel carregat de núvols amb algunes precipitacions a la Comunitat Valenciana o a Catalunya, però també són núvols que aniran desfent-se i deixaran pas al sol. Començarem demà el dia amb el cel
cel carregat, fins i tot amb alguna precipitació de caràcter dèbil al litoral del sud, centre de València, fins i tot també alguna goteta podria caure al litoral de Castelló, però al mateix matí els núvols aniran trencant-se, les temperatures mínimes no patiran massa canvis, les màximes o no patiran canvis o pujaran un o dos graus, i encara de vesprada podrien quedar alguns núvols residuals en les zones més costaneres. El vent de llevant encara deixarà la mar una miqueta alterada. Amb aquestes condicions meteorològiques, demà el risc d'incendis forestals és baix o mig a tot el nostre territori. I demà començarem encara el dia amb presència de núvols baixos. Les temperatures pot ser queden una miqueta més baixes, no obstant encara quedaran al voltant dels 20 graus a tota la franja costanera i entre els 10 i 10 de neu a les poblacions ubicades a l'interior de la comarca. I podem tindre algun ruixat, però cada volta serà menys probable la possibilitat de precipitacions i acabarà imposant-se el sol. Les temperatures màximes pujaran un o dos graus. Dijous i divendres seran dies de sol, d'estabilitat, pujaran les temperatures, tot i que encara podem tindre alguns núvols baixos de matí fins a migdia en les zones de litoral o a les comarques més centrals. Divendres serà un dia de sol i dissabte la veritat és que no tenim gens clar. En principi apostem per un dia assolellat i calorós, però de vesprada es formaran núvols que afectaran les comarques de l'interior, núvols i tronades que després avançaran cap a la costa. I alguns models, alguns mapes diuen que aquests núvols quedaran enganxats diumenge al centre i al sud de la Comunitat Valenciana donant precipitacions. Per això ho confirmarem demà. Anem a veure la previsió per a Gandia. En principi, demà, les pròximes hores, podem tindre a primera hora del matí algun ruixat de caràcter dèbil, mínimes al voltant de 20 graus, la màxima anem a pujar fins a 26-27 graus, dijous i divendres més sol i pujada de temperatures, i estem a l'espera de confirmar què passarà dissabte, perquè a última hora del dia podem tindre algun ruixat que s'allargaria fins diumenge, però confirmarem demà. De moment, un horatge marcat pels núvols baixos i la inestabilitat.